Bon dia, jo som en Toni d'Estar Seguí, som el nebot d'en Rafael Barceló Cantallot, i et sopredina, som el tio Rafael, Francisca Cantallot Sastre. I estem a la finca de Can Morell, on ara han restaurat els dos molins, aquí tenim a darrere el molí gros, i allà el molí petit. Aquesta finca és una explotació agrícola del Pla de Sant Jordi, on encara se manté un poc activa, encara conreem un pot d'ofaus, fem un pot de cibada... I el molí, com veig, sempre ha estat un mitjà de vida dins aquests horts, perquè això suposava que podíem fer fins i tot tres anyades. I moniatos, hortalissa, ofaus. Podien tenir vaques, bou, fer hortalissa, i això va ser el mitjà de vida que hi havia en aquell moment. Vos convidam a tots a venir a veure els molins.